El restaurant Viena de Tortosa podria tenir les hores comptades. El local de restauració ubicat a l'antic mercat del peix de Tortosa té previst tancar les portes el proper divendres 27 de setembre, després de 16 anys obert. Així ho ha comunicat la direcció de l'empresa als treballadors i treballadores, una decisió que ja es considera irrevocable causada pel poc rendiment de l'establiment, tot i les bones xifres de l'últim any. En el moment d'obrir el local, el Viena de Tortosa, l'únic de les Terres de l'Ebre, tenia 35 treballadors, però actualment la plantilla estava formada per 14 persones. D'altra banda, l'anunci del tancament del Viena també ha generat un cert neguit entre els venedors del mercat municipal, i és que altres fonts apunten a la possible instal·lació d'un supermercat de la cadena Dia, cosa que obligaria a desempolsar l'acord de la concessió a la Societat d'Infraestructures Comercials de Tortosa, SL. En principi, la concessió municipal hi prohibia la venda de productes frescos a l'antic mercat del peix, perquè podria suposar una competència directa als venedors del mercat.